Estem aquí a la part de dalt del museu on s'estan fent la restauració, l'Eulàlia Soler, la restauradora, pintora i escultora especialitzada en restauració d'obres d'art, doncs està fent-li, com l'expressió quina seria, fent-li passar l'ITV en els gegants, que volem que aquest any, per commemorar el seu 125è aniversari, doncs estiguin en perfectes condicions, tant pel que fa a pintura, escultura, la mateixa estructura dels gegants doncs, patia, hi havia un braç que s'havia de reparar, s'havien de fer soldacions, és a dir, és un procés complet que després ja us explicarà més bé la persona que està fent aquesta restauració, però sí que volem que per commemorar aquest 125è aniversari dels gegants d'Olot doncs estiguin en perfectes condicions, tant ells com tota la roba que porten, i per això doncs, en aquest moment doncs, els podeu veure aquí a darrere, els tenim desmuntats pràcticament, amb un procés que ja va començar fa unes setmanes i que n'estem fent un seguiment doncs, tant fotogràfic com en vídeo per poder veure tot el que representa un procés de restauració i de reparació d'uns gegants. He de recordar-vos que aquest any se celebren 125 anys dels gegants, el gegant de Miquel Blai, la gegantesa de Celestí Devesa, i que per commemorar aquests 125 anys doncs estem preparant una activitat expressa el 31 de maig i 1 de juny. Olot ha demanat ser Vila Gegantera, és a dir, poder acollir la trobada més important de gegants que es fa a les comarques de Girona, i allà doncs, en el marc d'aquest acompanyament doncs, de les moltes parelles de gegants que vindran, i també cabeçuts, faràndules, gegantons, capgrossos, diverses peces de la faràndula que durant aquest cap de setmana seran a Olot, doncs poder fer aquesta celebració dels 125 anys. Això ens obligarà doncs, a demanar autorització en el ple municipal, en un ple anterior, el fet de que els gegants puguin ballar fora dels dies que tenen assignats segons el protocol de la faràndula, que és per Corpus i per a les festes d'altura. És una cosa que és evident que ja l'hem parlat en el si de la comissió de la faràndula, i que compta doncs, el vistiplau tant dels geganters com de les entitats i de totes les persones doncs, que tenen representació en aquesta comissió, perquè val la pena, no, per descomptat, no, els gegants no han de sortir d'Olot, però poder fer una sortida extraordinària per fer aquesta celebració doncs és 125 anys, doncs és una data prou important com per fer-ho. El fet de sortir al carrer al llarg de l'any, el pes de les robes, tota una sèrie d'elements doncs els van deteriorant, i valia la pena doncs tenir-los en perfectes condicions doncs per aquesta celebració. I el pas dels anys doncs t'obliga de tant en tant a fer aquest tipus de restauracions, que també hem de fer amb els cavallets i amb els cabeçuts, encara d'una manera molt més important, perquè amb els cavallets i els cabeçuts ho hem de fer cada any, perquè per exemple en el moment dels balls dels cavallets, o quan fan les cercaviles, o quan es troben, molt sovint es rossen entre ells, es ratlla la pintura, de tant en tant doncs s'han de fer aquest manteniment doncs per tenir-los en bones condicions, i aquest any ens sembla que aquest manteniment valia la pena fer-lo d'una manera extraordinària per celebrar aquests 125 anys. Al llarg dels anys s'havien anat fent moltes rematxades dintre de l'estructura metàl·lica, i llavors ara el que s'ha volgut és consolidar tota aquesta estructura a través de soldadura, com deia en Josep, perquè l'estructura tingui una seguretat. Val? Els geganters deien que fins i tot ells patien a l'hora de ballar. La restauració es farà aquí al Museu dels Sants, com dèiem, amb l'Eulàlia Soler, i és una restauració que estarà oberta al públic. Per tant, la gent podrà visitar el Museu dels Sants a la sala d'exposicions temporals i podrà veure com l'Eulàlia Soler, la restauradora habitual dels museus d'Olot, fa la restauració dels gegants. També hi podrà fer-li preguntes i preguntar doncs, tot allò que els hi vingui de gust a la restauradora. L'horari en què es podrà fer la visita serà els matins, de dimarts a divendres, de 10 a 1 del migdia, i els dimarts també es podrà fer a la tarda, a partir de les 3 fins a les 6. Hi haurà un dissabte, el dissabte dia 1 de març, en què també durant el matí l'Eulàlia rebrà tota la gent que ho vulgui, tota la gent que estigui interessada en saber el procés de restauració, com s'ha dut a terme, en quin estat està la restauració, doncs es podran acostar aquí al Museu dels Sants. I això serà el dissabte 1 de març també, de 11 a 2. Una altra de les activitats, com comentava en Pep abans, és
la participació de la ciutat d'Olot en el Congrés País Gegant. Aquest congrés s'està organitzant des de la Generalitat de Catalunya i se celebrarà durant tot l'any 2014. Està previst que a finals de març, començaments d'abril, hi hagi el primer congrés, un congrés nacional que se celebrarà a Cervera i on es tractaran de manera transversal diferents tipus d'activitats relacionades amb la imatgeria popular. Llavors hi haurà tot un seguit de congressos temàtics en què, per exemple, la ciutat d'Olot participarà en el tema de construcció i restauració d'imatgeria popular. Altres ciutats com Solsona, Tarragona o Girona tractaran altres temes específics i finalment es clourà aquest congrés País Gegant a finals d'any, de l'any 2014, amb un congrés internacional que tindrà lloc a la ciutat de Barcelona i on es convidaran gent de tot el món a participar del congrés i a parlar de la seva pròpia imatgeria popular. Els gegants pateixen bastant cada vegada que surten, però és que aquest any a més ha plogut i això ha anat bastant malament. Perquè estan fets d'un material que dintre de tot és força delicat. Llavors tenim una policromia que amb el temps, a més amb els anys que tenen, s'ha anat degradant en el sentit que ha patit aixecaments, que diem nosaltres. O sigui, aquí els teniu i ho podeu anar veient. Hi ha una base, una estructura que és de cartró i llavors està enguixat, llavors hi ha arpillera, i al damunt hi tindríem la policromia, que és el que tenim a la vista. O sigui que hi ha diferents capes, però és que a més aquestes capes de les originals han anat patint algunes intervencions posteriors i la policromia de fet ja no és una sola capa de pintura, sinó que n'hi ha més d'una. Llavors el que passa és que quan hi ha diferents canvis bruscos de temperatura i d'humitat, les diferents capes entre elles se separen. O sigui, tot el que seria el material que les aglutina es va degradant i llavors hi ha aixecaments.